Desembre, de Miquel, Martí i Pol. Quan ve Nadal, fem el pessebre amb rius, muntanyes de colors, el caganer, l'estrella, l'àngel, el nen, la mare i els pastors. Cantem cançons i mengem neules, també torrons i altres llamins. I per arrodonir les festes, complen de joia grans i nins, ens aboquem a les finestres a esperar els reis que van venint.